fer aquest sisè col·loqui al pati de la Societat Arqueològica, que segur que tots coneixeu, i si no, és una oportunitat de conèixer-la. Jo soc Xavier Duet. No m'acompanya avui la Cita Bellmunt perquè té altres compromisos, també de tipus relacional, perquè està implicada amb això, aquesta jornada de teatre que es fa a Tarragona d'aquesta setmana, i bon, sempre hi ha coses. Però que ens havíem parlat d'aquest tema abans com per incloure els col·loquis que reprenem després de les calorades. Vam deixar passar primer les calors, després les festes, i tot passar les calors, ara són les calces. I amb la idea de continuar-les mentre facin el temps les properes setmanes. Com vam dir en alguna altra ocasió, Marc, els temes han estat oberts i s'acaben triant per un acord entre la Cinta i jo i els suggeriments de tothom, però de forma absolutament oberta, amb quatre indicatius perquè puguin servir de fil, ni de fil conductor, sinó simplement per obrir el tema, però podem acabar parlant del que us vingui bé, perquè el que es tracta aquí és que ens expliqueu el que penseu de cada cosa que pugui sorgir al col·loqui. I en aquesta ocasió hi ha una cadira. És aquí sempre. Una cadira. Fa unes setmanes, vaig tenir primer i després conjuntament amb la Junta de l'Arqueològica, l'oportunitat de visitar el conjunt del Museu Diocesà de Tarragona. No sé si sabeu on està, però segur que he passat pel portat i no l'heu vist perquè actualment està pràcticament tancat. El Museu Diocesà és on la diòcesi ha fet un recull de material de tota l'arxidiòcesi de Tarragona, que és un enorme, i des de fa molts anys, de fet des de fa un parell de segles o tres, i que ha tingut diferents aventures i situacions, però ha estat en els darrers pocs anys que s'ha aconseguit una... Sí, és millor, perquè jo he de marxar bé, que canviem coses. La quantitat de material que hi havia allà no es podia exposar. La major part estava conservada en un magatzem. El museu després es va mirar d'ampliar amb el tema de Casa dels Canonges. Allà va haver una aventura arquitectònica que va fer fallida perquè van fer tot un seguit d'obres que després no es van concloure i per tant ara està tot abandonat. Però hi ha 4.000 metres quadrats d'espai per museificar. Amb la inauguració de la restauració de la capella de Santa Tecla la Vella, es va posar de manifest per on podia començar això, i el Andreu Muñoz, que és l'actual director del museu des de fa pocs mesos, va presentar en un acte que va fer el seminari el que era el projecte del Museu Diocesà, que és un projecte de considerables dimensions, no només sinó des del punt de vista intel·lectual, i que hauria de ser ella com ho expliqués perquè no és la meva feina fer-ho, però que realment podria, si s'acaba de materialitzar, convertir la part alta de Tarragona i el Museu Diocesà en un extraordinari pol d'atenció tant pels visitants ocasionals com pels acadèmics o interessats en tota la història de les religions a Tarragona. Perquè del material recollit del Museu Diocesà doncs hi ha peces prehistòriques, hi ha peces de l'edat del ferro, d'etapes posteriors, de l'esmentat de l'època romana, molta, perquè clar, la religió ha anat canviant de descripció, tot el material
paleocristià originari passant de la, el medieval, el més modern i l'actual. I la idea del és que això es pugui expressar de manera diacrònica, que el museu vagi portant històricament de tot això. Això, en aquest moment, és un somni, perquè clar, la culpa d'això la tenen entre 4 o 20 milions d'euros, que vols dir que 4 sortiran, que són bastant des de 20 milions, i ja veurem d'on poden treure aquests milions perquè es pugui fer. La qual cosa vol dir que passarà un temps abans que es pugui materialitzar. Però en el curs de la visita que vam fer allà, que va haver converses, vam dir, escolta, per què va la gent a veure monuments? Per què venen els turistes a Tarragona? O són els turistes o és altra gent que no són turistes, exactament? Què és el que més atreu de Tarragona? Allò que és patrimoni de la humanitat, que són els monuments romans, que patrimoni d'arqueologia clàssica, o per tant, tant o més interessats amb els monuments més aviat medievals, que són també religiosos, com és la catedral, com a símbol de tot plegat. No es pot despegar quasi una cosa de l'altra, perquè si puges una part alta, el primer que trobes és la catedral. I després la idea que pugui tenir un de visitar, però que d'una església, segons les expressions religioses d'un, pot estar no interessat en allò, o segons les idees que tingui, pot estar més interessat en unes mostres de la cultura romana, com pugui ser l'amfiteatre, no? o la situació de la ciutat i les muralles, o el circ, que, era un, que ara ho comencem a veure, però que era un lloc on tornar a veure com feien els romans per passar-s'ho bé, no? Tenien el pànim en circenses, no menjaven pa i anaven a divertir al circ. O realment hi ha tot l'atractiu de la part, diguem, religiosa, doncs dels temples, que els temples romans no són, però sí que sabem on eren, o totes les altres temples que s'han anat fent des d'aleshores, que pot anar doncs, des dels més antics fins als que s'han fet fa 4 dies. L'església de la Bona Vista és la darrera església que jo sé que s'ha construït aquí a Tarragona i està inaugurada de fa any i mig, que també paga la pena anar a veure, si no aneu, s'agafa un autobús, el 5, pot anar allà, perquè és una peça arquitectònica com a mínim original. Per què ve la gent aquí? Què és el que venen a veure? S'està emplenant massa la part alta de Tarragona, està plena de gent que d'aquí no gaire no hi cabrem. Morirem d'èxit. Ja ha passat això. Venècia els hi ha passat. Hauran de tancar-lo, perquè si no ja s'enfonsarà encara més, només que pel pes de la gent que hi va passar. Quins sentiments tenim envers de tot això? Els que vivim o viviu a la part alta, els que no viu a la part alta però feu vida aquí per diferents motius, o els que no veniu mai però que penseu que, bueno, que la part alta s'hauria de preservar d'alguna altra forma, o no, hauria de marxar la gent i deixar només els turistes i que vinguessin i que tinguessin, perquè això és un benefici econòmic, no sé què, portem la volta ciclista, la volta ciclista, que a mi m'ha semblat una de les pagenades més municipals que s'han fet també també. Quina casa de les ciclistes aquí dalt, a tots els països esportius. Vam fer una ciutat olímpica allà a Camp Clar, que no hi ha ningú, ni tan sols convidar la volta, no? Mira que tenen espai per córrer la bicicleta, i més en clar. Doncs de tot això és el del que volia oferir l'oportunitat aquesta tarda de que parlem. I ara la paraula vostra. Si no m'heu d'aguantar a mi, que no és tan divertit. Jo voldria fer memòria perquè pensem fer una de les capelletes. Vam parlar. Explica't. A Tarragona, tots estem molt acostumats a mirar per terra per no ensopegar, però tenim una colla de capelletes per les façanes, principalment de tota la part alta, que són molt interessants de passar-les i visitar i veure la història de cada capelleta d'aquesta. I un dia amb el Luigi vam estar parlant de fer, que em faci més fred, de fer una ruta explicada a totes les capelletes d'aquestes, perquè és molt interessant. I Déu-n'hi-do les que hi ha. No sé si hi ha 17, si no m'equivoco. Quantes? 17,
A veure, que no ho sé segur, un dia després, escolta, tu vas dir, no? Les capelletes aquestes estan publicades en un llibre que es diu Les capelles votives de Tarragona, sí, del Jordi Morant. Sí. I estan totes les escrites allà. De quin any és, però? Eh? De quin any és, el llibre? El 1980 i algo. Es va tirar el 7 totals? No, en Jordi Morant. No, va fer l'Ajuntament. Va fer l'Ajuntament. Doncs aquest llibre segur que aquí el tenim i... Sí, està, sí. I si no, també a la biblioteca pública segur que hi és. Sí, doncs per potser repassar-lo abans de fer l'excursió. Ens en donarem compte de les balconades i baranes que hi ha. Dius, cuit, quina barana de forja més maca hi ha aquí. I és veritat, perquè sempre anem mirant a terra per no ensopegar. I quan aixequem una miqueta al cap, ens donem compte del que hi ha per dalt. A la resta de la ciutat on hi ha, està pràcticament limitat al recinte de l'apartat. Però, perquè no sé si hi ha un punt o una de les capelletes. Algunes sí que estan tan d'oscureta, però Sant Magí, que està allà amagada. És que n'hi ha que estan molt ben endreçades. Aquesta m'agradaria saber qui quan se n'en cuida que allò estigui endreçat. És a dir, que no hi ha deixadesa. La major part d'elles estan ben cuidades. I jo arreglo, però no ho sé. Els veïns. La veïna. Suposo, sí, perquè si no la veïna no ho sé. És un dels... Però clar, això no és exactament un monument, no? És una mostra. Però que és un dels atractius que tindria... No sé, divulgar més entre la gent. No sé si els guies, digues. És per trencar gent, eh? Sí. Bueno, parlo com a profe de la universitat també i crec que Tarragona té un repte, té molts reptes, però el patrimoni és un d'ells perquè tenim moltes coses i no les explico moltes vegades i el que expliquem sovint amaga altres patrimonis que tenim i que també són importants i rellevants. Per exemple, vostè mateix acaba d'exposar, no?, la Tarragona romana, que òbviament és fonamental, importantíssima. També la Tarragona medieval, que és fonamentalment cristiana, perquè d'ara tenim molt poca cosa. I jo, per exemple, com a professora, el repte que em trobo a les aules, i crec que això després té ressò amb els visitants, perquè quan parlem de turisme és un tema que a mi no m'acaba de convèncer, penso més en un visitant que té diferents inquietuds, és que no saben res de cristianisme perquè no s'estudia a les classes, no tenen ni idea. A mi m'han arribat a preguntar als Reis d'Orient què són, és a dir, últimament fins i tot un crucificat amb Sant Pau, l'Evangelista i la Mare de Déu no l'identifiquen, no saben qui són. Llavors això és un repte tremendo, parles de relíquies i riuen, i llavors clar, els has de dir quan tenen la samarreta del Messi si la guardarien o la llançarien, i llavors clar, ja se n'adonen que no estan tan lluny. Llavors tot això és un repte ja a nivell de concepte, no? Perquè tenim un patrimoni que, bueno, i molts visitants que prefereixen saber sobre Buda que no pas sobre Jesús, no? Llavors això penso que és una dificultat a l'hora d'explicar part del nostre patrimoni. I per una altra banda, no sé si estareu d'acord, perquè és només per obrir paraula i després que la gent opini, és que a Tarragona moltes vegades venen persones que no estan aquí més d'un dia. I llavors, clar, tot el que tenim, doncs, entre que has de mirar a terra per no ensopegar-te i que et porten d'un lloc a l'altre, llavors, catedral, penseu que tenim una catedral que quan es planteja aquesta catedral és més gran que la que està llavors actual a Santiago de Compostela. El claustre és el més gran de tota Europa de període medieval, menys Montreal, que ens guanya per un metre. És a dir, que tenim un patrimoni medieval a la catedral que és importantíssim, que té una significació rellevantíssima i que no s'explica. Perquè aquí la gent el que vol és trobar patrimoni romà, perquè és el que venem a la ciutat. I llavors, clar, les capelles queden perdudes, el patrimoni modernista queda també diluït perquè Reus, en aquest cas, ha pres aquest eslògan, perquè treballem per eslògans. I llavors, jo crec que el plantejament que hauríem de fer és un plantejament, diríem, més global, en el qual es posés de manifest tot el patrimoni que té la ciutat, intentar que la gent que ve pugui estar més d'un matí i una tarda i pugui recórrer la ciutat i veure realment tot el que tenim. Però, també, i ja acabo, vaig participar en un projecte que era Recerca Aixa, que vam treballar sobre la part alta, del qual vam fer un estudi que vam donar a l'Ajuntament fa 4 o 5 anys,
en el qual posàvem de manifest la problemàtica de la part alta que s'està fent invivible. No? Molts veïns se n'adonen que no poden aparcar, no poden, tenen un atac de cor i l'ambulància doncs, no podia entrar a la part alta, i hi havia una sèrie de problemes que dificulten molt la vida. No? La senyora Maria, doncs, que viu en un tercer pis que no té ascensor, tot això doncs, té una sèrie de conseqüències. I el que no podem permetre, ja per acabar, és que la part alta es converteixi en una escenografia. És a dir, a mi m'han preguntat al barri gòtic de Barcelona, en anglès, a quina hora tanquen el barri gòtic. I jo, com que tanquen? No tanquen. I llavors dic, és que clar, la percepció que tenen d'un barri d'una ciutat, jo no vull que Tarragona arribi a ser això. No? Llavors, clar, s'ha de fer vivible la part alta, perquè és urbanísticament és un barri i per tant hi ha d'haver paisatge, hi ha d'haver paisanatge, però gent que visqui i visqui amb la major comoditat possible dins d'un entorn que òbviament doncs, té el seu hàndicap. No? Hi ha una feina individual de tots els ciutadans, de la feina municipal. Només una nota en relació amb això per parlar més de la primera part de la teva intervenció i perdonar a l'Ajuntament per criticar. Critiqui. Ja ens donem per criticar, no fem tot malament sempre. I continuem fent-ho i probablement continuarem. Però vam fer, el darrer ajuntament va fer una proposta d'intervenció amb els ciutadans de la part alta, que vam una colla, vam participar en uns col·loquis i vam unes taules de propostes per diferents circumstàncies. I la conclusió més important de tot, que es va fer entre almenys els dos grups que jo vaig participar, era, sisplau, compleixin les ordenances municipals. No cal fer gaire cosa nova, només que compleixin les ordenances municipals, potser ja faríem una passa endavant en ordre. Però tota la part alta no és un monument religiós, això hi volia anar, més aviat cap a la part dels monuments. La pregunta seria, per la línia que hem parlat, per apreciar els monuments religiosos, s'ha de conèixer la religió a la qual els monuments pertanyen. Perquè, clar, els cristians són molts, però hi ha diferents associacions, i després el coneixement que tinguin del significat és divers. I sí que és cert que molts de nosaltres vam viure un període d'escola en què l'ensenyança de la religió era una part molt important i la història sagrada, que no pas la Bíblia, era com a de formació obligatòria, al final acabaves sapiguent-hi no només els noms de tots els fills d'Abraham, no? L'Abraham tenia un només, la Maria Teresa ja sabia de totes les 12 tribus d'Israel, no es pot dir. Fins als concilis o qui era l'actual líder de l'Església Catòlica, que hi havia molta gent que tampoc ho sabia. Es diu Francesc, per cert. I no és Sant Francesc, és un altre Francesc. Em sembla que el que falla moltíssim és la cultura de la gent. Jo agafo un autobús a la Pineda, així, venen a Tarragona i el primer que em demanen és el mercadillo. Com a molt. O sigui que deixem-ho córrer ja, perquè és que és impossible. És impossible, escolti, pugin per aquí el balcó i van mirant el balcó i pugin a l'esquerra, que no sé què. Perquè, a més, allí no hi ha informació turística. No, ni a. Només si entren dintre, els hi donaran un planell de paper. Cosa que miren per el mòbil i no s'entenen, pobra gent. Perquè, en fi, no s'entenen. Això és Tarragona. Se'n van al mercadet, per si en cas a la Rambla, i ja bé, ja està. Tampoc els hi podem demanar més, que cadascú viatja com vol i el que vol. Sí, que ve la platja, a la primera de la platja fent el sol. Em refereixo que falta molta, molta, molta cultura aquí. Sí, bueno, falta la... una catedral, mira, una catedral. De la cultura que hi ha. Aquí està, doncs aquí hem d'anar, per mi. Jo crec que
abans que analitzar o que entendre a veure que hem de començar, sí, és per analitzar-nos amb nosaltres mateixos. Clar. I jo, totes les meves empreses, sempre tot el que he dit, és que hi ha tres coses necessàries perquè funcioni qualsevol cosa, que són ordre, ordre i ordre. I aquí, desordre. És dir, això es té que recordar, està claríssim que anem amb una línia de morir d'èxit, d'un èxit així, de baix nivell, i hem de dir exactament què tenim, què volem. Jo crec que tenim una peça al centre, la part alta, que és una verdadera joia. Els que tenim el plaer de viure-hi, bé, teníem idees claríssimes que viuríem, a veure els anys últims, que tinguéssim, pues, vull dir, és una cosa irrepetible perquè té l'avantatge d'un centre cultural històric molt important i a la vegada un poble que funciona com a poble. Per això s'ha d'ordenar perquè, clar, amb les invasions que venen i tal com van augmentant dia a dia amb els creuers, jo no critico que puguin vindre creuers, no puguin vindre, però s'ha de posar ordre, o sigui, senzillament s'ha de posar ordre. I no pot ser que la circulació, el repart, vull dir, sigui un despropòsit total, la gent va continuament contra direcció, els carrers que tindrien que estar limitats a veïns i tot això. Jo sempre dic que valia la pena pagar-los entre tots un bitllet o d'un òmnic i que vagin i mirin com funciona. Un tema que últimament és una reconstrucció, però està molt ben feta i està molt ben pensada. I tenen gent a punta pala, però ordenat. Tan ordenat que no, que es poden permetre el luxe de tancar a una hora concreta, com deies tu, no. Allà tanquen una temporada per tornar a refer tot el que estigui a refer i tornar a començar una altra vegada. No, està funcionant tot el dia. A mi és un tema que m'ha obsessionat tota la vida. En quant a que si és religiós o és arqueològic, indiscutiblement el que ven és arqueologia. El que ven és arqueologia perquè és molt més fàcil, i entén més o menys tothom, i dintre d'aquesta arqueologia, vaja, jo veig perquè, clar, és el que et pregunten la gent, no? I el que et pregunten és, on tens la catedral? Perquè, clar, és en el fons també una peça arqueològica, deixem estar de significat. Jo crec que aquí, per exemple, la feina que s'està fent al Museu Bíblic és una cosa espectacular, que quan estigui acabada serà molt important per oferir centres de referència. Però si no els posem en valor nosaltres, els altres no ens valoraran. O sigui, primer hem de posar un valor nosaltres. I per fer-ho, posar-ho en valor nosaltres, ha de ser una mica selectiu, però vull dir, en el bon sentit de la paraula, eh? No estic parlant ni de diners ni de res. Ordenau. No pot ser que pugin una tropa per al carrer Major, vagin d'ample en ample perquè els guies ni fan cas ni els ordenen que es posin a mig puesto, a mig carrer o no a mig carrer, i invalidin que es pugui funcionar, que en sec per la baixada de Misericòrdia no baixin cotxes, que això ja és normal, sinó que en pugen. Claro, si això no ho tenim nosaltres, que som els que tenim la casa, malament ho farem. Llavors, amb les dues coses, a mi si em preguntes el títol de la d'això, què creus que busquen? Indiscutiblement l'arqueologia, perquè és el que està més promocionat, el que és més fàcil de vendre, i és el que tothom més o menys s'atreveix, no se'l pertany a ni una religió, ni un club, ni res. Més o menys no en tenen ni punyetera idea del 50% del que veuen, però bueno, i tot és la catedral, perquè no és la catedral, pot ser de la religió que vulguis, que pot ser. Aquest jo crec que és el gran problema, però tenim un greu problema que, a més a més, no és difícil d'arreglar. El que cal és posar-s'hi. Una cosa que volia comentar és, estan parlant de turistes i visitants. Jo no tinc els números perquè no els he mirat recentment, però sí que tinc la consciència de que, depenent de l'època de l'any, hi ha uns visitants i hi ha uns altres. La primavera, i també el començant de la tardor, el que rep a la part d'altres són tot visites de xalla, de nens, de col·les. I
la crítica als guies, últimament els guies sembla que s'han ordenat tots ells una mica, però que la major part de la gent no va amb un guia. Però la gent, la canalla que va amb els profes de visitants de col·legis, escoles, aquests sí que van amb un profe que els condueix. I Déu-n'hi-do, l'ordenats que van per ser una tropa, doncs, que té tendència a ser una mica anàrquica, no? Però jo crec que, jo no sé les xifres, insisteixo, però realment a la primavera el que veus està tot ple de canalles, he vist molta gent, molta gent. Però hi ha el tema de les arribades massives que representen els creuers, que això, ara per ara, no sé si la percepció de tothom és la mateixa que tinc jo, és que és un, bueno, és una mica més, perquè la major part dels creueristes no venen a Tarragona, això fa una cosa. Van a veure el Museu del Barça, que és molt més interessant. És el més visitat. Quan de pagar, doncs és un bon negoci. Els monuments religiosos tenen un atractiu especial o només perquè són arquitectura? Jo crec solament perquè són arquitectura. La gent que fa el camí de Sant Jaume i va fins a Sant Iago no fa per motius religiosos o transcendentals. Jo vaig sentir una presentació per part del canonge rector que porta el tema d'atenció als clients, d'alguna forma, de la catedral de Santiago, que després que ho vaig sentir parlar, dic jo, aquest senyor el fitxaria com a ministre de Turisme, perquè tenia les idees claríssimes. I entre altres coses, ell ho va dir, és que portem 800 anys d'experiència de portar turistes cap aquí, no? I que realment tenia les idees molt clares, molt més clares del que ho podia ni tan sols intentar expressar. Però com s'ho munten a la Meca amb els milions de visitants que tenen? O com s'ho munten al Vaticà amb els altres milions de visitants que tenen? O a les escales de Linares, al portal del Rio Ganges? Allà la gent no va per l'arqueologia, a la cava no, que la Meca és el que són les coses. El Vaticà i els museus vaticans, però... És això, es pot fer atractiu això també en Puesto com Tarragona? Va haver un exercici de fer-ho quan es va celebrar el no sé quin centenari del martiri de Sant Fructuós, que es va generar tot un moviment de visitants, no fa massa d'això. I és cert que alguns de les peces arqueològiques que tenim tenen l'atractiu pel seu contingut, diguem, extra-arqueològic. Per exemple, l'amfiteatre de Tarragona, això explico la meva visió, l'amfiteatre de Tarragona no és gaire diferent dels 200 amfiteatres que pots trobar a tota la riba mediterrània al voltant, o fins i tot a Sepòbrica, que és un poble, ni poble, un lloc perdut a la Miseta, que tenen un amfiteatre perfectament conservat i preciós, i aquest no està ni tan conservat ni tan preciós, però té una cosa que el fa diferent de tots, que té dos esglésies al mig. I el significat és un significat transcendent, històric, alhora, perquè són dues esglésies separades pel temps, per 300 anys, i que després a sobre d'allà va haver una altra institució religiosa, que era un conveni, i després una presó, que jo encara recordo, jo encara recordo les ruïnes de la presó, que està impecable a la presó. Abans que es cuidés i es veiés que sota havia el que era veient de la filiada. Es pot fer d'això una altra forma d'atractiu? Tindrem peregrins que vinguin a Tarragona a començar el camí de Sant Jaume. El camí de Sant Jaume començava a l'Escala Real. No hi ha cap cost que ho digui, però jo tinc un pamfletillo, diu com anar al camí de Sant Jaume des de Tàrraco, i diu que el punt de començament és l'Escala Real, fins allà, respirar molt. El riu, fins al Dimolí, respirar fins allà. És que la gràcia precisament de Tarragona, penso, és que nosaltres el que no hem de voler és tenir un patrimoni, o sigui, buscar lo prístino. És a dir, la gràcia precisament de l'amfiteatre són aquestes dues basíliques que tenim visigòtica i la romànica, del 12.
és la gràcia realment de l'amfiteatre, a part de l'escenari, que és extraordinari. Però és que Tarragona precisament és això, és un palimpsest, no?, de diferents cronologies, on amb un claustre del segle XII doncs pots veure un mur romà d'una potència de 9 metres que no el tenen ni a Roma. Però bueno, el Magí potser em corregirà, no? Però... Perdó. No sóc el Magí, sóc l'Enric. L'Enric, perdó. Perdó, l'Enric. Doncs segurament és això precisament el que val la pena de Tarragona, no? No es busca aquests eslògans de Girona jueva o el call jueu a Girona, la Barcelona gòtica, la Tortosa renaixentista i la Tarragona romana. Tarragona té molt més, no? I llavors, clar, és complex. I ja per acabar, bueno, és que clar, parles i el meu cap pensa, no sé si ve o no, però funciona, és no es pot explicar el patrimoni fins al segle XIX sense la religió, ens agradi o no. O sigui, tu pots dir que quan expliques el que t'estigui escoltant, cregui o no cregui, cadascú faci el que vulgui, però qualsevol art, fins fa 4 dies, és un art comunicatiu. L'art no es genera l'art per l'art, són objectes que tenien un sentit, que tenen una funció, que té una estètica, majoritàriament, no sempre, però moltes vegades sí. I llavors, precisament perquè al llarg del temps aquest objecte ha esdevingut objecte artístic i està en un museu, doncs l'expliquem, però té una funcionalitat, és comunicativa i moltes vegades és religiós. Aquí, doncs, a les nostres contrades, doncs, és cristià, que hem de fer, és el nostre passat. I jo crec que sí s'ha d'explicar. Jo recordo una última explicació que va haver a final de curs amb uns alumnes de 12 anys que fèiem un experiment amb nens petits. Clar, molts musulmans, hi havia, clar, col·legis, diríem, públics, que hi havia gent, doncs, que no havia entrat mai en una església, ni en un bateig, ni en una comunió, que abans, doncs, encara que fos amb això, no havien estat alguna vegada en una església, i el qui ho explicava, que era professor de Girona, deia, quan veniu aquí a l'altar, no?, és com si tinguéssiu 4 Gs i us comuniquéssiu directament, no? O sigui, al final has d'agafar un vocabulari que t'entenguin, perquè, clar, aquesta transcendència no la tenen, però és que no es pot entendre l'art si no expliques la seva funcionalitat. I jo sé que és difícil i que hi ha gent que es reàcia, però és que si no, no et pots quedar només amb l'estètica i amb dir aquesta creu processional està hecha d'oro i té no sé quantes pedres precioses i valia un dineral en la seva època. No, aquesta creu processional o aquest reliquiari sortia amb unes professons i quan sortia eren moments determinats de l'any i feia aquest recorregut i la il·luminació feia que cobrés vida. Ho has de vestir així perquè si no, no s'entén. I és el gran repte dels museus, que tenen les obres descontextualitzades i quan un visita un museu no entén l'entorn. És el gran problema dels museus, a part del diocesà, que té un problema econòmic important perquè se'ls està caient, veritablement, i tenen unes peces boníssimes que no les poden exposar per manca d'espai i de personal. Però tenim pendent que obrin el museu arqueològic, que no sé si ho obriràs mai. Sí, home, hem de ser positius. Però la part, el que no coneixem encara és la museïcació que han fet. A vegades el Museu Nacional Arqueològic, i no sé si tindran en compte la necessitat de que sigui, però d'alguna forma, no sé, explicar, que s'expliqui, no? Que la manera més simple és que sigui diacrònic, o sigui, que cap al temps, no de peces. Hi ha uns altres museus que tenim a la ciutat que fan bastanta pena. Sobre el port, per exemple. Bueno, i potser no compartiu el que penso, me faltaria més, però... Ah, no, clar, aquí està, que no és que si no... Podrem tot per compartir o per discutir, si algú vol discutir... No, que m'encanta discutir, eh? I si no... Marta, que sí, que tens tota la raó, però el que passa és que això és un curs superior. Sí, però, Juan Ramon, si al final diem, és que, pobrecitos, mira, només et diré una cosa. Un curs que vaig fer a la universitat de formació de professors, el discurs era... Com que als alumnes no els agrada llegir, donem lectures de com a molt 10 planes. I com que els vídeos no poden estar més de 7 minuts a temps, vídeos de 5 minuts. I que els tornem tontos. El que hem de fer és buscar lectures que els atrapin i que siguin capaços d'estar mitja hora fent una lectura engrescats per aquesta lectura. No, és que clar, com no els agrada, doncs que llegeixin menys, que escriguin menys, que vegin menys. Què farem a la universitat? Al final els hi ballaré? Clar, és que no pot ser.
No pot ser, llavors clar, el nivell és baix. Bueno, és que si no fem res per intentar motivar-los i que tinguin il·lusió per aprendre i per entendre, és que què fem? Els pedagogs discutiran això. Eh? Els pedagogs ho discutiran. Perquè clar, al final es diran els resultats. Voleu dir que les famoses escoles públiques, les que uns com jo hi vam anar, quan teníem 20 o 12 anys, el que allà s'explicava arribava als 30 o 40 que estaven a l'aula. La meitat estaven jugant a el que sigui sota del taulell o pensant en Montserrat, que mai he sabut el que era la Montserrat. Per això hi pensàvem, perquè no sabíem el que era. Que no, o com el professor Sánchez Real, que jo respectabilíssim, tot que guardo molt bona memòria perquè era professor de física, es deia que els ratolins que corrien per allà, perquè a l'institut hi havia els rates, i els ratolins sabien més que nosaltres, cosa que era probablement certa, tot i que no han sobreviscut i no han pogut transmetre els seus coneixements. Però jo no tinc gaire clar si el sistema de formació acadèmic, de classe i de lectura i memorització tingui més rendiment que els sistemes aquests més actualitzats, si vol. És que una cosa és el sistema, l'altra és el que volem que aprenguin. És a dir, una cosa és el que volem, l'objectiu, i l'altra és com arribem a aquest objectiu. Jo també penso que només estudiar la letra com s'engrentra, no. Però, home, certs continguts s'han de tenir. No. Ja està. Bueno, yo desde la ignorancia, no sé mucho de la historia y todo lo demás, no estoy de acuerdo con lo que dices tú. Y tú eres profesora de la universidad, por lo que veo, ¿no? Sí, pero bueno, yo este año, pero yo este año hice un curso de la historia medieval, hice el cuatrimestre de mayor en la universidad, y me sorprendió la forma que se aprendía. Aquello que fuera del contexto no era así. Se explicó, a mí me sorprendió, porque la vengo de otra enseñanza, ¿no? Pero lo bien que se contextualizaba lo que era la religión en toda la evolución del arte. El románico, el gótico, el carolingio, lo que significaban las catedrales, lo que significaban los monasterios. Y ahí se hizo una gran diferenciación. No había que creer que había un Dios. Claro que no. Entonces, pero se explicaba. Pero hay que explicarlo, claro que sí. Pero la contextualización del curso. Yo, por eso te digo que no estoy de acuerdo, porque se hizo y que la universidad se está así, al menos en el curso que yo hice. ¿Eh? Bueno, y me gustó porque era una forma de estudiar al arte de forma. Y los chavales los veí muy motivados, muy motivados. Pero claro, son los universitarios. Entonces, lo que tenemos que intentar es la gente que viene aquí, todos estos visitantes, que no se queden con Ben-Hur y con. No sé, con cuatro clichés. Eso también es malo, que lo quería comentar. Porque podemos ir un poco más allá, porque tenemos un patrimonio que va más allá de sí, esto, ¿no? Entonces, yo creo que somos, quizás nos crucificamos mucho, porque creo que tengo muchos amigos que vienen del extranjero y de otro lado de España, y me la paso visitando, llevando a visitar a la gente de Tarragona. Es que hay un montón de gente con la mano, visitando. Claro, si hay visitantes, es que nos vienen al mercadillo, vienen a visitar la Tarragona romana, la Tarragona medieval, y yo me canso de llevar a mis amigos a la casa y a la cerería, sí. Y mucha gente le hace el mismo cuento que le hago sobre el río. Esto está construido con las ruinas romanas, que se, o sea que ya existe esa historia montada, yo creo, y cuando me apunto alguna vez a los cursos, visitas nocturnas, visitas del medioevo, nunca hay lugar, o sea que, y están bien explicadas. Sí, sí. Yo creo que quizás no sea, sí que, hay que siempre hay mucho más para hacer, pero quizás nos machacamos mucho cuando en realidad hay mucho hecho y la gente no viene al mercadillo, hay mucha gente que viene a Tarragona por la cultura. Sempre parar de visita. Sí, sempre parar de visita. A vegades t'expliquen coses venint de fora que no sabem nosaltres aquí. Exacto. A vegades és trist i tot.
Bé, jo quan estava escoltant, i és veritat, la cosa d'aquí, la guerra modernista, la Barcelona gòtica, la Girona nova, però fa 23 anys no dèiem la Tarragona més gran. O sigui, tampoc ho tenim tan lluny. L'arqueològica sí que porta com a entitat més antiga de la ciutat lluitant. Però clar, ara això ja ho tenim molt interioritzat, però fa 23 anys no era així. O sigui, quan els esports catedral aquí davant, o la Maria del restaurant de les Voltes, amb el cost del seu patrimoni, van començar a posar vidres i a restaurar, eren poc menys uns il·luminats que feien coses rares, perquè tot el que teníem aquí tampoc n'hi havia per tant, no? I les botigues a la nit es feien obres i desapareixia el que convenia que desapareixés, i va costar molt revertir aquest sentiment de la gent i que entenguessin que una paret pintada la pot tenir tothom a qualsevol lloc del món, però que una botiga amb un mur de mamposteria medieval o amb uns carreus romans no ho pot. Bueno, el que passa és que, clar, arribat a un determinat punt, que es va fer el realment difícil, que era pues, la declaració, i el més difícil que era la incorporació al grup, perquè no oblidem que Tarragona no és ciutat, eh? Tarragona és conjunt arqueològic, i es va tenir que reformar tots els estatuts del grup de ciutats perquè entrés Tarragona. I Mèrida va entrar 3 mesos després que nosaltres, perquè no havia entrat a pesar d'estar declarada 15 anys abans, perquè no és ciutat. És conjunt arqueològic perquè és molt més que ciutat. Són tots els de la ciutat, més Barà, més Altafulla, més Constantí. Però clar, aquí es va parar. O sigui, el problema és que vam passar al segon nivell, que va ser de dir, bueno, anem per la Tarragona jueva. I es va començar a fer la feina amb el tema de Calagarsa. I després allà, amb totes les dificultats que va venir, i es va acabar l'arça, però ja es va quedar. Però clar, no es va seguir. Però crec que realment hi ha una... Més fort? Perdó. Ah, no se sent, perdó. Sí. Però clar, aquí hi ha una, qüestió, aquí hi ha una qüestió per mi important, que és que el turisme, i en això en Joan Ramon no coincideixo, el turisme religiós, o sigui, hi creguis o no hi creguis, no estic dient que hi creguis, però tu pots creure, tu pots anar a veure, jo vaig a veure la planada de les mezquites i no soc musulmana, i ho trobaré fantàstic, com em vaig a veure el Taj Mahal, però el turisme religiós té una visa atractiva importantíssima, i la prova és que quins són els llocs més visitats, que és Jerusalem, Roma, tu parlaves de la Meca, i és així, o sigui, és importantíssim. I Tarragona, a més del que ja és Tarragona roman, perfecte, ja ho tenim, genial, passem al segon nivell. Podem ser perfectament Tarragona medieval, perquè com diu molt bé la Marta, i com a medievalista que ella és, com deia el Xavier, tenia un medieval espectacular. El que passa és que el problema que tenim és que per nosaltres, almenys parlo per mi, quan venen gent de fora us porto a veure el romà, perquè la catedral és la catedral, per anar a missa a vosaltres i per anar a la catedral. No la veus com un monument, almenys els que som de Tarragona. Un medieval espectacular i una història d'aquest medieval espectacular. La casa va ser la reina Joana i seguim i seguim i seguim. Per tant, s'ha de vendre això i s'ha de vendre la Tarragona jueva. La Tarragona era coneguda com la ciutat dels jueus a l'època medieval, lligada a tot el que era Girona i a l'escola de Nachmànides, i tot això s'ha de vendre. Però clar, què s'ha de fer? Pues, home, pues, per exemple, abans ho dèieu, el tema del jubileu, quan es va fer el de Sant Fructuós. Sant Fructuós, sant autèntic on hi sigui, bisbe de Tarragona, amb les actes martirials més antigues que existeixen, tenim una gran necròpolis gràcies a l'enterrament d'ell i dels seus diaques, per tant, es lliga tot, o sigui, es lliga l'arqueològic amb lo religiós. Però sí que hi ha un públic que, si fóssim capaços de vendre aquesta ruta del primer bisbe de la Hispània romana i tal, vamos, i ja no parlem del Sant Pau. O sigui, els erudits diuen que és una tradició tendible perquè no hem trobat cap pedra que digui qui va haver-hi Sant Pau, però en qualsevol cas molt més que Santiago de Compostela, i no ho sabem vendre, no? Per tant, és que Santiago de Compostela, pues fantàstic, no? Si no n'he vero, ben trobato. Però és important, però s'ha de fer, jo això fa molts anys, que me'n recordo com una reunió a l'Arcabisbat, i molts anys, estic aquí, pues, a l'Unió 20, vaig dir, per què no us creués que facin la ruta de Sant Pau, Endina, és a dir, Malta, Tàrrega,
per què no, per què no? Però clar, això s'ha de tenir una miqueta de visió i s'han de vendre aquestes rutes. Igual que es venen les rutes nocturnes, es venen les de la Tarragona màgica o encantada o fantàstica, el que vulgueu, que està molt bé, que tot suma, o sigui, el que no resta suma, s'han de vendre aquestes rutes. I jo crec que el tema de la religió és importantíssim, perquè a més, com molt bé diu la Marta, el temenos de la catedral romà, a dintre d'una catedral com la nostra, vol dir que al cap la religió romana es va anar encardinant i per això Tarragona segueix sent la cap de l'Església catalana, no ho és Barcelona, precisament per la seva presència romana. No? Per tant, jo crec que per això quan vaig veure, no és que tot el que feu no sigui tan segur, és tot, eh? Però quan vaig veure allò del tema del turisme religiós, crec que és un camí per obrir importantíssim, importantíssim, igual que en el seu dia quan l'Enric i el Magí van obrir el tema romà o la Tàrraco Viva, els van dir que eren uns il·luminats. Doncs bé, o sigui, ja eren il·luminats, però al cap d'un temps es veu que allò dona camí. S'ha d'obrir el tema de la Tarragona medieval, s'ha d'obrir el tema de la ruta de Sant Pau, s'ha d'obrir el tema dels primers màrtirs de la Hispània romana, tot Espanya, menys la part del sud i pràcticament tot Portugal, i això s'ha de treballar, i la Tarragona Jueva també. Però clar, ara els diocesans i l'Andreu Muñoz i tot l'equip i la Míriam estan fent un treball magnífic. Obren, me sembla que és el divendres de la setmana que ve, la Pinacoteca, sí, la de la Pinacoteca. S'estan rebent donacions de quadros espectaculars, pues, anar seguint amb aquesta línia. Sí que són 5 milions, però te'n recordes el dia que jo heu presentat quan era el millor, el metro de dia, 15 milions? 15 milions al quilòmetre, no? 15 milions al quilòmetre, si ens en sobren 10. No? Perdoneu, eh, Ron? Oi, ara. Dos papers de reflexió. Una, veiem que el debat era el turisme, sí o no. Jo crec que... No, és un mateix, perquè tot ha anat molt bé. Volíem callar-nos, volíem aprendre bastant i aprendre bastant. Jo crec que el problema és el... Volem turisme o no volem turisme, quin tipus de turisme? I també és el tema. Segona és, que és el de dir, a veure, tot el que es divulga amb passió es rep amb il·lusió. O sigui, es va lligar. No es pot divulgar res sense passió, sense posar il·lusió. Jo he escoltat conferències interessantíssimes sobre les taulades romanes i m'hi he dormit. No m'interessa, però m'hi he dormit. Va, és veritat, jo crec que també hem de fer tots un esforç, quan divulguem la història tots, els que intentem divulgar una mica, jo com a amateur, no com a professional, és que posar una mica d'il·lusió, una mica de passió a la cosa. Si l'expliques com una cosa polièdrica, doncs clar, la gent s'abord, o ràpidament no funciona. Això és una cosa. Després una altra cosa que és dir-ho de la religió, estic d'acord. Primer, hem de reflexionar sobre si el volem turisme o no volem turisme, que després hi entraré una miqueta. I ara el tema de la religió. La religió està clar, que és veritat, no s'explica la història de la humanitat sense les religions, no la religió, les religions. I els misticismes, i tot el que els misteris, tot el que significa des del paleolític, des que la gent va tenir consciència de que era un ésser i que transcendia o volia transcendir el seu ésser personal i històric, va començar les religions i comença tot aquest... I no s'entén res, si, quan estudies història, sense la religió. El problema és com s'explica la religió. Aquest és el problema. Perquè si la religió s'explica des del catecisme, està explicant d'una visió que es necessita tindre fe per... I això és una altra història. No és història, perdó, això és catecisme, és religió, jo respecto completament, eh? Em sembla molt bé, però si tu expliques, vols explicar la història a nivell de la religió, no és una qüestió teologal, no és teologia, la teologia és una cosa, la història és una altra, la història és ciència. O sigui, les dades històriques s'han d'explicar en base d'històrica, rigorosa, amb historicisme, amb arqueologia, i no pas amb creences. I aquest és el problema quan s'explica la religió, ara, que s'ha d'explicar la religió, home, evidentment, o sigui, per parlar un exemple d'això, ho dic tots, no? Sense la religió, està raona quasi... No només en època medieval ni quan hi ha la restauració, sinó en època romana igual, vull dir, no neix amb el cristianisme, les religions. El cristianisme és molt, en termes històrics és molt modern, és molt antic el cristianisme. Per tant, sí, expliquem-ho, però expliquem com a història una cosa. Amb el tema del turisme que vulgui vindre, clar que vindrà, tot el que té interès, doncs rep interès, és a dir, valgui la redundància, no? Tot el que és interessant, històricament parlant, arqueològicament parlant, històricament parlant, doncs clar que genera interès. Clar que genera interès. Sempre hi ha gent que li importa, que li agrada, per exemple, que has dit tu ara de les capelles botines. Són els plenaris romans, no? És una tradició romana, i després copien els cristians. Doncs clar que és interessant explicar aquest nexe d'unió històrica, si s'explica, hòstia, ja el fa més interessant.
Sí, per què tenim aquí capelles budistes, no? Oye, perquè venim de d'on venim, venim de coses molt més antigues. Per tant, crec que hi ha la divulgació per fer tal. Me sento molt del turisme. Fa uns anys jo ho tenia bastant clara i he canviat d'opinió. Jo sé que em deia, Xorxa, qui no canvi d'opinió és que no s'entén de res. Fa uns anys jo estava defensant aquest turisme, va, anem a buscar turisme per revifar. Últimament ho estic matisant més i no dic que estigui prohibit el turisme, però jo crec que sí que estic a racionalitzar el turisme. No, no podem continuar. Primera per una cosa, perquè el gran problema que tenim a la humanitat és el canvi climàtic. Primer és això, és que el gran problema que tenim ara a la humanitat no és la història del supervivent, és que s'estem carregant el planeta. El turisme ajuda a carregar el planeta, el turisme massiu. Aquesta reflexió li feia a tothom. Amb el president del Port fa poc que vam estar parlant, està per la labor, perquè encara que digui que no, perquè pobret a nivell polític no pot dir una altra cosa, entén que no podem tindre aquí un munt de barcos de vaixells amb els motors de 30.000 cavalls que consumeixen no sé quant i ens foten CO2 a punta pala a la ciutat. Jo crec que això també hem de començar a reflexionar. Volem visitants. Jo crec que la mesura, i perdoneu, la meva visió és que la mesura és una miqueta el que té que determinar si volem. Hi ha una bona notícia, no sé, que podem fer, podem triar els viatgers que volem que vinguin. Si nosaltres fem una oferta determinada, vindrà una determinada gent. Si fem una oferta aquí que vinguin tots, pues vindran tots. I jo crec que aquesta és una miqueta la qüestió, no? Sí, una miqueta, què volem fer? Pues fem una proposta que només vingui la gent que li interessi aquesta proposta. No tothom, o sigui, aquella gent que s'apunta el cap de setmana i veu la tele, aquest dissabte faran una festa en el segon, en el segon, ah, doncs anem, que no tenim res a fer. Aquesta gent no ens interessa per res. Jo benvingut sigui tothom, però tenim que fer una proposta perquè ens visiti la gent que volem que ens visiti. Doncs el que li interessa el tema religiós, a veure, la catedral per mi, primer, el monument més visitat de Tarragona és la catedral. El coneu, però el monument més visitat de Tarragona és la catedral. Això, números fiables. Per tant, primer ja per això, perquè, però carai, no és la millor, no és ni la més bonica, ni més gran, ni la més preciosa que he vist en ma vida i ni he vingut minuts, perquè jo sóc un xiflat d'Itàlia i sempre estic per Itàlia, no? Que estic de Monreale, és més d'un metre més gran. Claustre. Sí, el Monreale és bastant més d'un metre més gran que el del Tarragona, però és igual, no passa res, no és una qüestió de quantitat ni de distància. Què té? Doncs com has dit tu, aquest claustre i la catedral mateix és increïble, perquè té una història darrere. I la història de la catedral de Tarragona és potentíssima. O sigui, explicar la història de la catedral, per què? I no per una qüestió només religiosa, que també, sinó no és històrica. I aquí no teníem un senyor feudal, teníem l'arquebisbe, un arquebisbe del poder aquí. O sigui, la Iglesia Catòlica, era el poder, això s'ha d'explicar així. No val dir això es va castellar per allò que també pel que sigui religiós. Però estic explicant les dues coses, pel religiós ho estic explicant d'una manera i per la gent que li interessa la història estic explicant d'una altra. Jo crec que hem de racionalitzar qui té que vindre, hem de pensar-s'ho, com ho fem, que tampoc és tan fàcil, però intentar com ho fem, que vingui qui ens interessa que vingui. I a més no, però una cosa que més hem de fer. Penseu que la paràlisi de Tarragona, tot el que s'autonomitza, es veritza. Això no pot ser. Si jo estic, fa 30 anys o 40, érem dels que reclamava, jo reclamava a l'Ajuntament de Tarragona Demogràfic, que es piatonolitzés un munt de coses de Tarragona. Ara m'ho estic pensant, millor que passin cotxes. A canvi de tindre-hi Terrassa, que no ens fan soroll, brutícia, creen problemes de veïns. Hòstia, jo m'estic plantejant, hòstia, podrem obrir el pas dels cotxes per la part alta. Perquè aquí cada cosa que es piatonolitza, pum, vas. Va, Fullon a les 12 a l'Indo tanquen, a les 11 al Poc tanquen, a la 1, Marders, això és un problema. Anem s'ho pensant entre tots una miqueta això, no? No sóc maximalista, no dic que s'hagin de tancar tots els bars i totes les terrasses, no dic això. Però jo, i parlo també, ara dir-ho. Hi ha llocs que estan molt pitjor que aquí. Hi ha llocs, jo acabo de vindre de fa poc de Palerm, i això és superordenat, això és Suïssa. Això ha comparat amb Palerm, això és Suïssa. Ara, quin exemple volem? Allò ens serveix d'exemple? Crec que no, jo crec que allò no ens serveix d'exemple. Ens exemple altres llocs, per exemple, que sempre defenso és la Toscana, la Vall d'Orcia o la Vall del Chianti, hi ha restaurants, hi ha terrasses, però tenen 3-4 taules. I és un centre turístic per excel·lència mundial. En canvi no tenen aquestes animalades que tenim aquí. Te'n vas a la plaça La Font, hi havia 12 bancs que ho van reformar, n'hi queden dos. Per sentar-se la gent, queden dos bancs a la plaça La Font. A la zona de Renca.
Home, jo crec que va tot una miqueta lligat, però la pregunta clau és quin turisme volem i quant de turisme volem i quan estem... som capaços de suportar. Perdoneu, molt bé. El mític. Jo crec que la part de l'altre sí. Molt ben aportat. A veure, de les oportunitats que he tingut recentment, i ara marxo totalment d'aquest tot, una de les peces que donen més valor a l'excavació arqueològica dels munts resulta que és, sí, els mosaics, que són extraordinaris, sinó que hi ha una àrea que, segons els arqueòlegs actuals, estan convençuts que allò és un temple mitraic, de la religió mitraica, que, curiosament, a l'època romana era una religió practicada bàsicament pels militars, no tant per la població civil. I que això li donaria al jaciment aquest dels munts una visió diferent de com és que un temple mitraic podia estar ocupant una àrea civil com era l'habitatge, doncs aquí sí, el primer sura, el que digués, visqués allà. Que això, només que per enganxar-lo al fet que estem parlant del cristianisme, però això tirava enrere. No? I que el coneixement de la religió catòlica o la religió cristiana pot ser més o menys necessari per entendre les religions dels darrers 1700-1800 anys, perquè els paleocristians són del segle II-III, però hi ha religions anteriors. Sí que hem de triar, o seria extraordinari poder triar qui ens visiti perquè pogués gaudir de tota aquesta cita, però clar, el primer que ha de fer és sofertar-lo. I de la Mercè, doncs, és una part d'aquestes que ha de... I que primer de tot ens anem a conscienciar-nos tots d'aquesta realitat i serà després quan puguem oferir-la als visitants. Potser el turisme, doncs, queda una mica... és com una categoria no tan més utilitària o econòmica que no pas social. Més comentaris? Jo estic absolutament d'acord, Maia, però perquè es pot peatonalitzar, però si tu no dones les licències perquè es poden bars i restaurants, amb això ho arregles, perquè, clar, el que no pot ser és el xou que hi ha amb els cotxes de la part alta i totes aquestes coses. Ara, aquest any, per exemple, que s'ha vist que hi ha hagut un salt exponencial amb el pis turístic, jo que no fotografio res. Ara sí que m'he dedicat a fotografiar els cotxes que taponen un carrer, un a la dreta, un a l'esquerra, i carreguen, vaja, o és que van a molts llocs els que es creuen que venen a passar i tal. Però l'altre dia un cotxe francès estava al començament de la baixada de Misericòrdia, però pujant. I a la vegada d'interdir, que no t'ha de fer, però és necessari per descarregar, perquè m'he quedat al·lucinat. Tindran una mica d'un rom, però serà un pis turístic, d'un rom, però un cotxe el deixo de fora, a fora i lleto. I si tenen de l'obsès, és també anem a buscar les maletes a fora, i te les porten. Doncs aquí passa, o sigui, s'ha d'ordenar com tot aquesta vida. I ara hem de triar el que ho veig. Què passa? Que si hi ha menys bars i menys restaurants, lògicament, i menys taules, com us ho he explicat, que clar, només has deixat una cosa per dir, però és bastant més car que aquí. I amb això també selecciones el client. Amb tot el respecte del món, tothom té dret a vindre. I aquí, clar, si està personalitzat, podrà vindre, passejar-ho i veure-ho tot en un dematí o una tarda. Però, si vas avall, no tindràs el client d'avall. Si vas avall, això ha de ser exclusiu. No, home, hi ha altres funcions. Ara, per exemple, el desastre de la Plaça de la Font. Allò és incomensurable. A més, hi havia primer un horari per repartir. Per mi ja era excessiu, però ara no, ara és de la quart d'una. A més, camions cada vegada de més gran d'un alatge. No foti. Per què hi ha pisos turístics al barri del Port? Eh?
Perquè n'hi ha? Sí que n'hi ha, sí. Sí que n'hi ha, sí. I tant. I que passa que potser allà no tot tant. A plaça dels carros, precisament. A plaça dels carros, no, sí. Però endavant, a la plaça dels carros també tot aquest edifici. Sí. Exacte. I ara el que dona el carrer Ocudaca l'estan fent. A veure, la gentrificació del barri del Port no seria bastant dolenta, no? No. Ah, és molt divertit. No, a més, vull dir, és que ja tens un problema d'hora de carros si tu els deixes d'anar descarregant cada vegada amb un camió més gran, és més barat i més interessant per l'empresa. Què passa? Que la canya potser va valdre no sé quant. Un 50, doncs tindrà que valdre 3. Pues, és el preu que hem de pagar. Ara està aquí. Descarregar la part alta és fins a l'1. Fins? A les 1. Sí? Sí, sí. Si la guàrdia es baixa, posem les piles, és fins a les 11. Primer, jo quan trobo, fins a les 3 excessiu, de excessiu, que sigui fins a les 11. Vale. Segona, trobo excessiu el tamany dels vehicles que descarrega. És que n'hi ha que no pot entrar. El problema és aquest. I és el que diu, no, cada vegada estarem a casa. No, no, sí, perquè no es veu cap moviment, perquè ell passava a la Guàrdia Urbana davant d'un camió descarregat, els vidors per terra i no li ha dit res, a les 3 de la tarda. La Guàrdia Urbana va ser marxant de veta pel que es va fer. I més amunt posar-hi amb un veí i una multa per descarregar un ancià. No, no, i a la... I a la plaça de l'Ajuntament, el donat. I si tu et poses l'objectiu, tindràs aquest perfil de client. Això passa a l'empresa, passa amb tot. El que passa que també heu de pensar, amb vosaltres que estem vivint aquí, és la conciliació amb el veïnat. És a dir, jo recordo que nosaltres vam fer aquell manual de bones pràctiques per l'Ajuntament fa 4 o 5 anys, que no sé què vam fer amb allò, però vam estar veient temes d'il·luminació, soroll, tipus de negoci, tots els negocis que estaven tancats, edificis que estaven en males condicions. Era un estudi, era una fotografia, diríem, superactual de com estava la part alta. El turisme repercuteix en la vida quotidiana dels que hi viu aquí a la part alta i jo crec que qualsevol política que estigui enfocada al turisme ha de tenir en compte això, que no vagi en greuge dels que estan a la part alta, perquè al final la part alta té gràcia precisament perquè és una part vivida, és a dir, un quan ve aquí veu una ciutat que és una fossilització, per cert, d'un urbanisme que és medieval, que aquí van trobar una tabula rasa i van començar a construir i per tant té també un valor, no només les persones, sinó també el tipus d'edificació, no? que és una fossilització també i que històricament es pot explicar molt bé. Llavors crec que això és un repte també amb la nostra ciutat. Està molt bé posar Dubrovnik com a model, però Tarragona ha de ser un model en si mateix. No ens hem d'assemblar ningú, ja som nosaltres, ja tenim una entitat i podem fer alguna cosa potser nova, que ens vagi bé a nosaltres com a ciutat, no? Com a barri en aquest cas. I hi ha una cosa, el tema del turisme religiós, jo no em volia referir a un turisme religiós, que també, sinó simplement quan s'expliquen les coses s'han d'explicar per què servien en el seu moment, no? Llavors, certa religiositat hi ha d'haver. Una altra cosa és que creguin o creiem en el que creien en l'edat mitjana, no? Que és una altra cosa. Marta, jo m'he preferit dos vegades. No, no. I no vull dir copiar d'un però jo, és a dir, hi ha moltes ciutats que podrien ser un model, però ha de ser un model en si mateix. Jo vull saber com funciona allà, com han regulat el trànsit, no copiar d'un bròmic, que ja he dit que ho estan dient, és una cosa ja.
però veure'ns els complexos també, quan Ramon, és a dir, podem tenir... Però és qüestió d'anar allà i de dir, com ho fan vostès? És facilíssim saber com ho fan, per imatregen i ho fan fora, i el que s'entra a dintre i tal. I el que passa és que la canya, quan has de valdre 1,50€, val 3 euros i ja està. Però en sèrio, tu t'agradaria que la part alta fos... En sèrio, tu t'agradaria que la part alta fos com Dubrovnik? No, és una altra cosa, això. Les campanes han dit que són les 8, amb això podríem... Que quedem alterada! A partir d'ara, tothom està alliberat de quedar-se i continuar xerrant. Tu havies de donar la paraula i no havies dit res. Bueno, no sé gràcia perquè no vull parlar, però m'has parlat de Dubrovnik i fa dues setmanes que parlo de Dubrovnik. Dubrovnik és una distopia del que pot ser Tarragona. Dubrovnik té, més o menys, el casc històric, no? L'estat d'Iraq, que diuen, és del tamany de la paraula. I, bueno, vaig anar amb el diatístic, també, i tal. I és que a Dubrovnik viuen, no sé, 230 persones. Perquè, clar, a mesura que venen els turistes, si venen els pisos, no? Per llogar un dia, clar, la gent ja no necessita anar al metge, no? Ha de sortir fora, el metge ja no està un supermercat, ja no tenen res. El que tenen és el 24 hores, no? I clar, jo crec com a model de ciutat, és un poc... No, acabo, acabo. Heu parlat abans i crec que... Sí, que estava la crítica, no? Jo també jo que fas la taula de morir de l'estiu, no? I jo crec que a vegades, no sé, m'entendim-me, hem d'anar molt ràpida, no? Perquè sí que tenim models, el Barcelona, no? És que no vas al gòtic ja, és que és exagerat, o Gràcia, no? Que està començant ara a tenir problemes seriosos amb el turisme. Jo crec que nosaltres hem de preservar el nostre... Hem de preservar el turisme. El turisme no és només un negoci, sinó també és una forma de veure la teva ciutat, no? I pensant només en números econòmics és el que ens impulsa vamos a traer a major flufero del món. No fa falta, no? Potser portem un creuer, pues, que busqui, que tingui interès, o un cop, un creuer, no massa, no creuers. El que no podem fer és un model que al final acabi abocant el mateix que han fracassat altres ciutats, no? I al final, el que diu el vostre, no? I amb això acabo. El que no pot ser és que un turista sigui només per ni 3 hores, fer-se un selfie a la catedral i... increïble la catedral de Tajejona, perquè no de sap ni el nom, no? Jo crec que aquest no és el model que nosaltres busquem, sinó que és un model que vingui aquí i que s'estimi la ciutat i la vulgui cuidar. Una cosa, ara me n'haig d'anar a la plaça Imperial Tarragó. Jo miro com camino, perquè a l'esquena ja diu que, bueno, on me sento? Als bars? Vaig de bar en bar? Agafa el bus. Agafa el bus. Agafa el bus. Agafa el bus. O sigui que un que vagi a veure Tarragona, que no sé què, que no sé quantos que vol seure, de bar en bar. Encara, jo que també vigilo els bancs perquè em fa falta... No n'hi han. Hi ha alguns... Ui, n'hi han, ja els tinc controlats. Però clar, al bar. Per l'Avinguda de Catalunya. A la plaça de la Font, però de la plaça de la Font, a la plaça de la Font, no hi ha ningú, no podeu assegurar, aquí tampoc. Que ja ho pot ser això. Hi ha un sector, que és un sector dels bars, restaurants i tot el que està tractant, que se ve suficientment gran per que sigui, perquè tingui un cert problema. Llavors, clar, intentar ordenar, a mi em sembla interessantíssim el plantejament que tens d'ordenar, és que hi ha una visió diacrònica de Tarragona, que agafa els diferents moments de la història, és a dir, cada un de la història de les seves coses s'insumia a altres coses, com el mar, com la història, com la història. Però que en aquests moments, fixeu-vos una cosa, jo vaig néixer a la plaça de la Font. I l'altre dia, el meu germà, estàvem intentant mirar, i fora de la peixateria i un parell més, no hi ha cap establiment que sigui el mateix que la llavors. Fora de la peixateria, que és l'únic que era l'autora llavors, i ara és la brega, no sé com s'ha dit. I clar, llavors baixa d'allí baix, vas per tot arreu, vas mirant, vas per tot arreu, creu, controlar això entenc que serà una barrera de sortida o d'entrada molt important per arribar a fer-hi l'ordre per Tarragona. Perquè a qui interessa que vingui un creuer amb no sé quants munts de persones? Mengen el creuer? No, pam, perquè n'hi hagués un creuer. No, els millors d'aquests que diuen els mans, d'aquí a Tarragona dels creuers, no? Personalment, m'agradaria que algú m'expliqués algun dia realment on va.
perquè jo no ho veig. A mi em provoquen problemes. No, no veig cap avantatge en que em vingui un creuer de 3.000 persones. No podem, o sigui, és més simple, si tu intentes lluitar contra el creuer, és com allò dels gegants i els molins de vent i totes aquestes coses. Però això és dir, no vens. Això no cal, No cal dir que no vens. Tu has de posar les normes i la forma perquè ell no vingui, ell decideixi que no vindrà. No que tu li diguis, i el bar aquest no l'has de tancar tu. Tu posa-li les normes i ja tancarà sol. O va cap a l'excel·lència, el tancarà sol. Ara, si la norma és que cada vegada podem massificar més i vendre més i la canya en comptes d'un euro, 0,75 o 0,50, tindrem el que tindrem. Tindrem molt més camions, tindrem molt més històries i tindrem un públic de cama fins a Ginoll, que té tot el dret de ser-hi. Però què volem? Nosaltres tenim un negoci, tenim una empresa, que és una ciutat, i és una cosa que no tenim ni... No som conscients del que tenim a la mà i del que es podria arribar a fer. Jo quan m'he referit a la casa d'un ràpid, no és per fer... He començat dient que allò és un decorat, és una història. Jo no, espanyol. Exacte. Però com ho han fet per funcionar i ordenar tot això? Diu que allà no hi diuen i tal. Sí, d'acord, però és igual. Si allà ho han fet, allà han tancat i no han deixat entrar, doncs aquí ha fet exactament el mateix. Ara el que passa... Que... Sí, no, això no t'ho he dit jo. Això jo, sí, home, he de dir que no viuen allà, però aquí no pot ser. No, i aquí no es pot ser, aquí no es pot ser. I, vull dir... Com que no es pot fer? A poc a poc? No, no. S'està fent? A poc a poc? No, tot el contrari s'està fent. Tots els carrers no tenien cadires de taula. I els carrers van omplir de cadires de taula. No, per això és el que jo dic. Per això ja... Però tirar això enrere, qui ho fa tirant això enrere? El sistema. Si tu ordenes que això cada vegada ho fas més selectiu, més complicat, però ni tu faràs fora un creuer, i tu tancaràs per aquesta norma un restaurant. Ja aniran restringint-se al vindre, o vindran un altre tipus de creuers, potser més petits i més cars. I després, indiscutiblement, algú ha de fer un pla. Però és que això, bueno, jo no dic que sigui l'Ajuntament. Això pot, si tu fitxes una persona, una empresa, un equip, que ho faci de veritat, quan ho d'anar a l'Ajuntament. Albert, econòmic, i per cert, com una nota al marge, pensar de posar un marge, aquest per segons els metros, quadrats, necessita un lavabo de lavabos de recintes. Per què? Perquè amb 5 metres quadrats es preveu que pot arribar a vendre no sé què i necessita un lavabo. Aquest bar, quan posa una barra fora de cervesa, està tota la plaça del Fontalent de Cerveses, hauríem de donar, un tiquet, perquè quan digués que fer pipí aquell senyor o aquella senyora, li poséssim un lloc on pogués fer això, si no, on ho fan? Al carrer. I per tant, passeu l'endemà d'una festa major o d'un... Però no són els turistes els que fan pipí. No, són d'aquí. Però sí, on compren la cervesa? Un bar d'aquestos. Aquest bar té la infraestructura perquè després aquest... Això que venim pugui fer la seva circulació? No. Però això és una qüestió. Això és una qüestió, repeteixo, d'ordre i de mètodes. Mira, ara aquí ha passat un moment i... Quan tornem a estar criticant el Departament... No, la crítica no, jo estic... Una mica més amunt del nivell municipal. No, el nivell municipal, és que pensis com es fa. El Wichi ha criticat l'arribada de la Volta a Espanya. Jo no entro ni criticar-la, no hi entro en això. Allà es veia la perfecció d'un sistema, la perfecció. Van començar a les 7 del dematí, perquè em van despertar, a les 10 estava tot muntat. No vaig veure ningú que fes pipí en una cantonada i tal, perquè estava tot calculat. I a les 8 va... No quedava res. Fent vídeos allí... No quedava res. Quedava... Què quedava? Què quedava? Allà a les Palmeres, la part cutre. I estava així, eh? Estava així, que clar, jo no entenc la gent. Pues fa, por Dios, s'espera per veure... Això és un funcionament com el circ Raluy. No, això és una empresa. Però això és un senyor... Això és un senyor que ha dissenyat. Sí, senyor. Un grup de persones, ho han dissenyat i han fet pam, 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 pam.
era un espectacle veure com sí. treballaven, i sobretot era un espectacle amb la tècnica que tenien per recollir les balles. Sí, sí, sí. Jo m'hi vaig passar, m'hi vaig passar hores per veure, de dir, hosti, quina perfecció, quina perfecció, i que estigui tot això. I l'endemà, i això de fora de l'Ajuntament, estava tornat com una patena. Però no és de l'Ajuntament, era el mateix d'ells. Bueno, però això és el... Igual, sí. Però vull dir-te, no, el, això... No, no, aneu, no sé si aneu al circ, al circ, al circ sí, que sí. hi ha ara, no? Sí. El circ de l'Ull acostuma a posar-se on? Al parc de la ciutat, al parc del Francolí, al parc del Francolí, hi ha un espai allà estupendo perquè posi el cirque, no hi ha, hi no hi ha mai res més que quatre gossos que creuen per allà i el cirque de l'Ull quan ve, si no, no hi ha altres circos que vinguin a Tarragona de tard perquè tot això ha canviat molt, ja no hi ha lleons ni res, no? Ah, ni cristians que menjar-se, que també no perdem les bones costums. El, per cert, hi havia lleons a l'amfiteatre? Sí, sí. Sembla que no, que ens va portar un lleó des de Vés a saber on, fins aquí era... Sí, però era caríssim, portar un lleó, era molt més fàcil fer... Un dia assenyalar, però sí, home. El que feien més aviat era caceres, no? L'amfiteatre el que feien era espectacles de caceres. De caçaven lleons, eh? Caçaven els soldats i... Sí, un tigre malament. El tigre, portar un tigre des de la Índia fins aquí devia ser... Algun mosaic està pintat? Pintat sí, que s'havien vist, però que els portessin i els tigues. Una cosa que estàvem parlant del turisme i que entra dintre d'un món del màrqueting i tot això per fer vindre. Imagineu-vos quina ciutat tenim a Tarragona. A mi sempre que he viatjat, o poc que he viatjat, recol·lecciono la gorra d'on estic. Aquí tenim una visió del turisme que trobareu les andaluses, les flamenques, tot això, però no trobareu una gorra de Tarragona digna. No la trobareu. Ni ningú s'ha pres l'interès que sigui un negoci. Jo, perquè si fos jo, compraria 2.000 gorres. Les gravaria amb un bon imatge de Tarragona per vendre. No les trobaràs. I això és una tonteria, però això transforma la visió que tenim per vendre Tarragona. Si no sabem vendre una gorra de Tarragona, com collons volem anar a vendre un museu? Jo parlant dels creuers, penseu que no té res a veure Tarragona amb el Montlluís. El port no és de Tarragona. Aquí està. O sigui que si dius... El port és Tarragona. Sí. Depèn de l'organisme estatal, tal, però el port és Tarragona. I Tarragona té molt. Però a Tarragona... Però, però. Ah, més una cosa que us he de dir. Abans els vaixells fondejaven a la Pineda. Sí. Ara fondegen davant de Tarragona. Sí. Però és debilitat de l'Ajuntament de Tarragona. Com ho que el Benes vull fer, doncs ho repartim. No, no. Han tardat. Tots els ho tenim davant de Tarragona. Però els creuers estan a la Pineda. No, els creuers estan aquí. I estarem aquí. I un megacreuer d'aquests, Déu millor el que contamina. Sí. Per tant, ens està afectant de ple. De ple. Com ho dius? Fer, ui, no vull veure, vale, però està. Com ho dius? Jo plantejo, no dic res. Tenim que veure, no, si no ho veiem. I vés una altra, no, l'ordre. No, la solució no està en l'ordre. La solució està en que quasi tothom comencem a ser més reflexius. Tothom, no s'han per mirar, no ho dic que s'han per mi mateix. Val la pena, el model, aquest noi ho ha dit molt bé, val la pena fer una distopia aquí o fer no sé quins invents? Val la pena tenir una ciutat que ja no podran viure i tenen que mandar a tots i tots viure quan algo que és irracional, que són les urbanitzacions. Jo l'entenc, eh? Un aspecte, ni el problema que la gent visqui en xalet, com el guarda de polla, a més ho entenc. Si tu fas que la ciutat cada vegada sigui més invivible, doncs la gent cada vegada, doncs, va, qui podrà marxarà i qui no, doncs anirà a altres bancs. Això és un model? És un model, perfectament, eh? Jo no dic que no sigui un model, però volem aquest model. Això no és història. Jo crec que ara quan se reflexiona i la gent actua, i quan se canvia, se pot canviar de repera mirada. Perquè Nova York, per exemple, està canviant el Mozart, que, vamos, a una velocitat increïble. Nova York, la gran metròpolis, està canviant el xip, però d'una manera increïble. En temes ecològics, en temes de... Jo crec que comencem, tenim que començar a replantejar, la nostra actitud és, serveix allò que has dit tu més per més? No. No es passa res al planeta, el planeta està de conya. No. Si la gent rica es pensa que després serà agradable viure a Marte, tancats amb una bombolla, això també que de reflexions hem de començar-les a fer, no? Jo penso, quan parlem de turisme, parlem que té un impacte.
que té un impacte al turisme, que clar que el té, si no ho veiem... Gràcies a tots plegats, som els quarts, podem tancar aquí. Si no passa res, dijous vinent farem un col·loqui següent. El tema està per decidir, però ja pel mateix sistema que us heu informat d'aquest, es podeu informar del proper. Si no hi ha cap altra intervenció extraordinària, us deixem aquí. Us agraïm la visita i estem a la vostra disposició. I els que no sou socis, penseu de fer-se socis. No, per anar.